El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha presentat aquest divendres la constitució del clúster Food Service a Catalunya, impulsada per la Generalitat amb l'objectiu de desenvolupar projectes transformadors i promoure la competitivitat del sector. L'acte ha tingut lloc a la seu d'Acció i ha reunit la junta directiva del nou clúster formada per 10 empreses catalanes que facturen un global de 3.000 milions d'euros i sumen 22.400 treballadors. Aquestes són, entre d'altres, Àries, Gallina Blanca, Fòrum Gastronòmic, Àngel Bosch i Institut d'Investigació IRTA.